arribem a dones de 35-40, aquests són el nostre principal target, principalment nacionalitat espanyola, llavors sud-americana, marroquina, amb aquests graons. I el nostre gran repte és adolescents, no? Arribar a les joves, arribar a unes joves que ens estan manifestant que tenen ganes de viure relacions sexuals plaents i amb una mirada de la sexualitat, del gènere i de la identificació sexual, doncs molt més empoderada, no? Donem facilitats per mobilitzar les persones, estem facilitant desplaçaments, ens movem nosaltres, perquè el tema del desplaçament és un dels hàndicaps grans que tenim a nivell de comarca. Aquesta comarca ens posa aquest repte d'aquesta dispersió i és a través de la itinerància, de la proximitat, de la presència en tot i cadascun dels municipis, el que facilita que es pugui dur a terme aquesta atenció. Ho solventem d'aquesta manera, amb la itinerància. El nostre servei itinera també a tots aquests municipis per tal de poder atendre aquestes dones que podria ser un problema venir fins aquí, o tot el contrari, tenim el servei també aquí obert a aquelles dones que no volen ser ateses, els ho fa, bueno, són reticents a ser ateses per la pressió social pues, del municipi, de que la puguen veure, o bueno, simplement és que busquen una privadesa i una intimitat que voldrien tindre i no acaben de trobar al seu municipi. Bé, és cert que sí que tenim un servei propi dins del CIAT, que és el Servei d'Atenció Infantojuvenil. Aquest servei no existeix en altres comarques, sinó que és de criança pròpia i es va fer arran de les necessitats que vèiem en la intervenció amb les dones, no? Que vèiem uns fills molt danyats per un context de violència. Llavors, aquí hi tenim una professional destinada que treballa amb aquests infants amb el seu procés de recuperació i de treballar les violències. Des de la pandèmia fins a dia d'avui hi ha un canvi bastant important pel tema d'aquesta necessitat de sentir-se acompanyades, de tindre un espai on elles poden explicar com se senten, posar-li nom en allò que estan sentint, i també és veritat que s'han accentuat molt tots els temes de, a nivell relacional en la parella. Per exemple, això ens hi estem trobant molt amb dones que són treballadores de la llar, de que tenen por a agafar els transports públics, perquè sí que hi ha una pressió de cossos policials amb la identificació. I això provoca una sensació d'indefensió i de por a aquestes dones, que fa que la via pública per elles sigui una via hostil i els transports públics més. Això ens preocupa molt. Vull dir que sempre ens ha preocupat com arribem a aquestes dones, més enllà de la ruralitat, que és un tema important. També tenir la capacitat com a administració d'arribar i de que tinguin almenys el coneixement de tots els serveis i recursos que hi ha.